Si heu decidit quedar-vos, moltes gràcies, perquè ara comença la part avorrida. O sigui que els nois eren la part avorrida, perquè és la convocatòria. Òbviament, us hem convocat, però sense tenir la convocatòria publicada, jo me lanzo al ruedo. Moltes de les preguntes que han sortit, que interactuaven sobre la base legal, intentaré respondre-les. Intentaré no ser avorrit, perquè molts de vosaltres ja coneixeu la cantarella de sempre, que és la que repetiré, però m'agradaria parar-me en les frequently asked questions, que són les interessants, que és allò que fila prim sobre... que s'interpreta sobre la base legal, que és la convocatòria, que encara que estigui caducada, és en la qual treballarem. Per tant, la primera pregunta que us heu de fer és quin tipus d'empresa teniu. O sigui, el primer de busguard, després parlarem de com es va la sol·licitud, és si sou una empresa d'audiovisual independent europea. Per tant, heu de tenir base jurídica en un país europeu, no importa on. És a dir, jo evidentment assessoro les empreses catalanes, però no fa res, som en xarxa, si veniu de qualsevol altre lloc. Ho faig amb gent de Croàcia, vull dir, quan passen aquí per un festival i happen to be, han conegut un productor, doncs això es fa, estem en xarxa i per això estem. Però el que els demano és, vostè porta un any registrat al seu registre mercantil? I us heu de respondre a aquesta pregunta. Porto un any registrat al registre mercantil i com? Un any mínim, sobrevat a sol·licitud, per tant, podeu jugar amb això. És a dir, si us veu fundar, let's say, el novembre de l'any passat i avui publiquen la convocatòria, doncs igual no ho treuen el primer deadline, però sí en el segon. Per tant, compteu, perquè és un any. Un any des de registre mercantil fins a data sol·licitud. Però sobretot, el que interessa és el vostre nucli d'operacions. Pot ser que feu producció audiovisual, però que no estigueu primerament registrats amb un número de producció audiovisual, sinó que feu altres coses. Distribució, que féssiu publicitat, que féssiu projectes multimèdia. Ha d'estar claríssimament els epígrafs dels números del registre mercantil, aquell número que inclou producció audiovisual, i sobretot que es vegi clarament, perquè un dels documents que us demanaran és aquests papers de registre mercantil. Què és el següent que us demana com a empresa de producció audiovisual independent? Per independent, això ja és molt laxa, perquè realment l'entramat d'empreses a Europa ha crescut de tal manera que molts canals de televisió tenen la seva pròpia, coneixeu, la seva rama de producció cinematogràfica, han comprat moltes accions de productores, productores petites que són independents però que estan... tenen sharehold accions d'altra gent, d'altres operadors, you name it. El tope, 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 tope que us permet és que tingueu un 80% de facturació d'un sol pagador. Per tant, us dona molt de marge amb aquesta independència. O sigui, no teniu, podeu, això no hauria de ser un problema. Hauria alguna excepció, aquelles productores que a més posseixen un canal de televisió, però això rares vegades passa. I el que sí que us demanen, que és requisit sine qua non, és aquest track record. No només un any d'estar al mercat registrat com a empresa audiovisual, sinó que heu fet un treball de manera majoritària o minoritària, o bé amb credit list, i que aquest treball ha sigut distribuït comercialment en els darrers 2 anys. Evidentment, l'any és a mínim de registre, però pot ser més temps. I 2 anys ens n'anem, amb la nova convocatòria, ens n'anem des d'aquí, des del 1 de gener del 2015 cap aquí, que són els 2 anys que us demanaran. O sigui, la convocatòria... No, ja està bé, està bé la PowerPoint. 1 de gener del 2014, certament. Són aquests 2 anys, és a dir, surt la convocatòria i fins a 2 anys enrere. És a dir, la prova de distribució, que sempre ha de ser theatrical o de televisió, ha de ser, ha d'haver passat entre l'1 de gener 2014 fins a la sol·licitud. Activitats que són elegibles. Des de, i això és una novetat del programa Europa Creativa, des de que es permeten els projectes de web, els webisodes o els interactius que han quedat agafats amb convocatòria de desenvolupament, hi ha aquestes tres maneres: theatrical, cine o interactiu. Si és cine, són llargmetratges, animacions o documentals d'un mínim de 60 minuts per estrenar de cine. Si va per rama televisió, ficció, documental o animació, amb aquests totals de minutatge de producte, en el cas d'animació són 24 minuts, en el cas de documental 50 i en el cas de ficció 90. Ho podeu fragmentar al ser televisió amb capítols, però el volum total de minutatge ha de donar això, si no, no us donen com elegible. I per la part aquesta interactiva, especialment de website, que són els que ens en trobem més, és el mateix, és l'experiència d'usuari.
O sigui, no cal que sigui web, pot ser un interactiu, però experiència d'usuari de 90 minuts per ficció, experiència d'usuari de 24 minuts per animació i de documental de 50 minuts. Evidentment destinats a una plataforma d'explotació de plataforma digital. El pressupost ho han simplificat molt, és una xifra tanto alzado, que és aquesta traducció lump sum de 60.000 euros, és a dir, ja no cal filar prim amb quant a diners, us fan confiança. De fet, ja no és un contracte, ja no és un contracte entre la comissió i vosaltres, sinó que envieu els papers i la comissió, per decisió, decideix unilateralment otorgar-vos els diners, 60.000 euros, i no demanar-vos explicacions fins l'hora de tancar el dossier. Per tant, no heu de filar prim 34.324, que això sempre és bastant dificultós quadrar-ho, sinó que ells, per decisió, us fan confiança, us donen els 60.000 i ja m'explicarà després com se'ls ha gastat. Que evidentment ja avanço que va tenir certa coherència amb el projecte que presenteu, és a dir, que no hi hagi grans desviacions. Dintre d'això podeu fer el que vulgueu, és a dir, el development, com han explicat els companys, és un sentit molt més ampli que l'escriptura de guió, però quan tingueu clar quins són els àmbits del development on aquesta part més arriscada que comentava el Sergi, que us voleu gastar, que sigui coherent, no digueu que es gasteu diners en development de 3D i després no hi ha res de 3D, perquè hi ha una desviació brutal i us diran que no, que en aquest cost elegible no us admeten si després ho heu col·locat una altra cosa, com per exemple marketing o trobada de cast o localitzacions. En el cas del documental de creació, sempre el lump sum és 25. Amb animació 60, perquè l'animació sempre és més cara de produir, i de la ficció fan dues finestres. La finestra per pel·lícules de més d'un milió i mig d'euro de pressupost, són 50.000, i per les de menys, o fins a un milió i mig, són 30.000 euros. Com sempre, l'aportació és 50%, i contestant la teva pregunta, l'altre 50% pot ser fons propi, o fons propi, que aquí inclou tot el que tu arrossegues pel teu costat, pel teu coproductor, pels teus operadors, els locals, regionals o nacionals. Dades previstes, ens hem avançat, per això sí que ho tenim en el work plan, és a dir, la convocatòria no ha sortit, però en el nostre work plan, i això sí que ho heu de recordar per anar treballant els dossiers, el primer termini que haurà, si compleixen el work plan, jo crec que sí, en cap cas, com veieu, s'escurça per davant si triguen a publicar la convocatòria, el 19 de novembre, a les 12 del migdia, que si no m'equivoco és un dijous, perquè igual que tenen costum a donar resultats i fer les coses en divendres, tanquen sempre en dijous, perquè saben perfectament que tenen que arreglar els pollos en divendres. És a dir, aquells que no han arribat tard, no sé què, ja no han entrado, ho fan en divendres. Per tant, tanquen en dijous. I aquesta és una mica el calendari previst sobre... que sempre és un work plan referencial, perquè l'experiència diu que sempre heu d'afegir un mes més. És a dir, on diu informació als sol·licitants març 2017, és a l'abril. On diu informació als sol·licitants setembre 2017, com ara estem esperant el segon deadline de Single Project, doncs està retrasant, estem a final de mes i encara no ha arribat. Per tant, podria ser octubre. O sigui que sempre és referencial, però amb un mes de retard. El segon deadline, també apunteu, per aquells que tingueu projectes més del long term, és 21 d'abril, que aquesta tampoc es bellugarà massa. Aquest principi que comentava el Sergi, que té molt a veure amb un dels 8 mesos. Això és l'altre costat. 8 mesos és el mínim que us demanen entre data de sol·licitud i inici de producció. Però... per l'altra finestra, la llarga, aquell embaràs que s'eternitza i que realment el projecte triga molt a desenvolupar i que continueu fent xup-xup, teniu 30 mesos des de presentació de sol·licituds. Per tant, són 2 anys i mig. Us dona molt de marge. Després de 2 anys i mig, si sou seleccionats per mèdia, es pot donar 3 situacions, que és entreu en producció, avorteu o simplement continueu desenvolupant fora de mèdia i sota el vostre pressupost. I ara sí, ara és, bueno, allò que comentàvem i que suposo que em fareu preguntes, els criteris per otorgar aquests 100 punts de valoració sobre un projecte es divideixen en un criteri genèric, és dir, rellevància i valor afegit europeu, que li donen 50, la qualitat dels continguts i activitats, que li donen 10, difusió dels resultats del projecte, 20, qualitat de l'equip del projecte, 10, impacte de sostenibilitat, 10. El que passa és que tots aquests criteris serien aplicables a qualsevol subvenció que no fos l'audiovisual. Per tant, hem de veure com s'aplica l'audiovisual i com ells ho resumeixen. La definició de rellevància i valor afegit europeu
és la qualitat del projecte i potencial de distribució europea. Llavors, ara, quasi que no vull llegir això, perquè a més llegir un PowerPoint és avorrit, sempre ha de ser referencial, no per llegir-lo. Pum, pum, pum. Si de cas, els punts extres us explico al final, perquè això és el que comentava el company Sergi, que amb 10.000 quilòmetres, amb Don't Fuck Around With Love, tenia una escala, va tornar a canviar novament, i ara, a la nova convocatòria, esperem que hagin entrat les esmenes que han fet els països membres sobre els països grans i països petits, i podria haver canviat, i us ho avalanto. Són aquests punts extres, o sigui, perquè entengueu, el que ara explicaré són 100 punts, que és la part artística i la part d'estratègies. I a més, això que és extra, que és el que estem treballant ara i que us donaré les novetats. Per tant, deixem-ho pel final, perquè són els punts extres que podeu treure a banda dels 100 i que podeu arribar a 125. Què s'entén per rellevància i potencial rellevància europea al projecte? La qualitat i potencial de distribució europea a 50 punts. I llavors desglossen amb un A, un B. Jo crec que si passeu per l'oficina quan mirem els vostres projectes us sabré dir més o menys, perquè això s'està en la guia dels experts, i per tant en les vostres respostes he de veure si afineu més el tiro amb cada una d'aquestes que us pregunten. Evidentment que la part fàcil, que és la que val més punts, és la qualitat, la premissa, la força de la idea i el potencial dramàtic del projecte. Sens dubte, si teniu una high concept idea, aquesta és la que tirarà de la moto. Llavors fan la separació en ficció i animació i també la fan amb documental de creació, cada un el seu. Però el que també miren, a part de la high concept idea, és si realment té una qualitat d'escriptura, opcions narratives i el desenvolupament de la història. No només val que tingueu una high concept idea. Diez negritos en el espacio. Alien bajo el mar. No, us demanen molta... O sigui, perquè moltes vegades els projectes piquen per aquí. Per tant, desglossen això i el panel d'experts es veu obligat, perquè això ho trobes en la guia de les experts, a puntuar cada una d'aquestes. També desglossen a la ficció del documental de l'animació pel que fa en això, o sigui, aquests 10, 10, 10 i 20 fan els 50. Com podeu veure, l'últim és el potencial de la distribució europea i internacional. Per tant, aquí el que es jutja és aquesta high concept idea té possibilitats de viatjar. Aquesta high concept idea arropada amb aquest equip i aquest càsting té possibilitats de passar fronteres, allò que dèiem el name dropping, Us heu de plantejar cada projecte per si mateix i ho podeu arrodonir en funció del que tingueu, allò, vamos con lo que vamos. L'estratègia del development, aquesta ha baixat de punts en el temps, perquè només són 10 punts, curiosament, dels 100. Però aquí sí que us demanaria que donguéssiu coneixement exhaustiu de com portareu a terme el vostre embaràs fins a inici de rodatge. Pot ser tan ambiciós o tan humil com vulgueu, però donant detalls coherents, donant calendari i donant certs elements de planificació de conèixer el terreny i quins són els operadors que us trobareu en el calendari. És a dir, els diferents mercats on anireu, els operadors amb els quals us entrevistareu, amb quan col·locar... Això ho podeu després en l'annexa, podeu farcir-ho amb uns cronogrames d'incorporació de personal i de visites, vull dir, amb colorinos, perfectament explicat. Òbviament, també es valora que el projecte, aquesta high concept idea, que tenia aquesta escriptura de guió desenvolupada, sigui el màxim de coherent amb les seves necessitats. No fer coses que siguin diferents. Jo ho he vist, o sigui, ho puc explicar ara perquè el projecte finalment no va sortir, però recordeu tots que les tres bessones tenia que fer-se en cine, en pel·lícula. Era una gran aposta, va ser quan la companyia no Pau Bascansi va tancar, però van treure l'ajuda de development, però el fonamental era aquí, era que fos coherent desenvolupar. Ho fem amb 3D o no ho fem amb 3D? I ho puc dir perquè ara ha prescrit, però aquesta era la qüestió. Era un ajut crucial, perquè si ho feies d'una manera, tenies tota una sèrie d'operadors, una sèrie de públics, una sèrie de sales, una sèrie de gent que distribuïa 3D, era el moment del renaixement del 3D, i si no ho feies, i per tant tenies que fer una sèrie d'investigació, cost, efectivitat, i si no ho feies, era una animació molt més tradicional, és a dir, el camí amb uns altres operadors. Pot ser més o menys car, però és adequat al projecte. Aquest és un exemple que aniria bé, amb suficiència de detalls. Evidentment aquí haguéssim col·locat tota la gent amb la qual vam fer investigació de cost-efectivitat per passar els dibuixos a 3D.
educació de calendari. Molt sovint, i això us ho explico perquè passa, eh? Moltes d'aquests epígrafs surten d'un capítol amb un altre i el productor no sap si posar-ho en un costat o posar-ho en un altre. No importa, l'important és que hi sigui, però que al final ho llegeixen tot, el punt que no treguis per un costat el trauràs per l'altre. Però si ho saps, hi serà. Si no surt, perquè no ho reflecteixes, que et quedes en la superfície, és quan... Penseu que d'aquí, de cada punt d'aquest, heu de treure 9 sobre 10, o 8 sobre 10, o 10 sobre 10. És a dir, per sota d'això esteu out. Per tant, el marge per afinar és molt petit. Qualitat d'estratègia de màrqueting d'Associació Europea Internacional, aquí ho tenim, és a dir, quina mirada teniu una vegada teniu el nen fet per sortir fora, aquests operadors internacionals, però amb una mirada no només europea, també internacional. Això també es valora molt, perquè ara estan molt, tal com comentava el Sergi, amb aquest giro que no és exactament, encara volen els autors, més cap al mainstream, volen pensar aquesta idea que la pel·lícula europea no només circula a Europa, sinó que surt fora d'Europa. I això és una altra de les coses que va cap a objectiu Europa 2020, Europa cap al món. Aquí ho divideixen en dos parts, col·legues d'estratègia de distribució europea internacional, de màrqueting europeu. Una és la distribució i l'altra és el màrqueting. Tot això a l'oficina ho repassem, perquè a vegades no cal que sigui tot de manera exhaustiva, però sí que hi hagi certes pinzellades. Si alguna cosa no hi és, i això ho veu de seguida, amb una cosa que és molt pràctica, si veieu que no agoteu el número de caràcters que us dona, aneu malament. Aneu bé si realment teniu molt que bolcar, no us deixa temps i heu de fer una labor de síntesi d'editatge. I llavors heu de decidir què poseu a la candidatura i què reserveu per l'annex, que sempre és un bon exercici, és que l'annex sigui la part artística vostra, que us diferencia dels d'altres projectes, i la online sigui allò l'esquer per captar l'atenció del panel. Aneu bé si agoteu els caràcters, aneu malament si us sobra. Jo he vist dossiers en els quals màxim de caràcters per alguns epígrafs eren 4.000 caràcters i m'ho han despatxat amb 600. Llavors he agafat el telèfon i dic, però què fas? És que et posaran un zero d'aquesta... Llavors quedes out. Corro't una mica. Per tant, és un indicador, eh? Compteu que teniu que fer labor d'habitatge sobre el dossier previ que teniu, que segurament el teniu per l'ICA o per l'IFEC, el que sigui. Res a dir sobre la potencial educació de l'equip creatiu. No hi ha equips petits ni equips grans, simplement hi ha equips coherents al que voleu fer. Hi ha dos nivells. Quan teniu gent que ja ha tingut cert experiència, directors de fotografia, directors artístics, gent de vestuari, efectes especials, que ja han treballat a un nivell internacional, molt millor. Si tot és un àmbit local, intenteu reflectir que els currículums, posar-los, són de primera línia, estan compromesos i que tenen cert track record. Qualitat d'estratègia i de finançament. Això és el que deia el Sergi. Aquesta us donen 10 punts, però aquí heu de fer tota la ruta del pla de finançament al doble nivell. El que ja heu explicat en els punts anteriors, que només valia 10, que és el development, aquí és per finançar el projecte. Aquí no és pel development, aquí és per tot. És per explicar el millor i mig o per explicar el projecte de més de millor i mig. Veieu la paraula aquella que deia, que han comentat, de ser realista? Doncs aquí surt suficiència i realisme del pla de finançament. Adequació, també l'han comentat els companys. Ah, sortia la pregunta, allò que comentava la companya de Mamba, ha marxat? Quedarà per la posteritat de la gravació. Les cartes de compromís, cartes d'interès, aquí ho teniu. Carta d'intencions, contranota d'acord o contracte. Pues clar, hi ha una escala de nivell. El millor és el contracte, el pitjor és l'email xuxurrió, depèn de qui sigui l'operador, tot... els canvis previstos són aquests, el que tenim ara, però esperem la convocatòria per si n'hi hagués. Jo crec que grans canvis no hi ha. Hi ha molt més canvis amb el que veurem ara, que retrasoviré, sobre l'escala de punts extras. Simplement volem deixar clar que s'ha de portar la prova de distribució de theatrical release o de televisió ferma. Després us recordo que en aquells productors que no siguin ni minoritaris ni majoritaris, sinó simplement facin servir el seu track record anterior, que sobretot només val productor o productor delegat, no em serveixen els crèdits, no serveixen, ho lamento, encara que per nosaltres sí, però no per mèdia, els productors executius o els coproductors o els caps de producció. Millor que, si esteu treballant amb altres empreses i us esteu fent un currículum pel futur per quan tingueu la vostra pròpia empresa, treballeu ja sobre productor delegat.
Hi ha un raonament per això, perquè hi ha en el territori espanyol, se'n són moltes realitats, el territori espanyol té molt productor executiu que treballa simplement per aixecar un finançament a sou del productor principal. I el que es vol és que el credit lease no es construeixi a partir d'experiències laborals on tu et cobres un 7% per muntar una arquitectura financera. El que es vol és que tinguis un credit lease perquè hi ha una empresa darrere, encara que sigui petita, per això el productor delegat. Si no és així, ja sé que la majoria de gent treballa sobre el productor executiu aquí, aquells que són freelancers, que després treballen per moltes companyies, però, i que s'admet per l'ICA, però intenteu construir productor delegat. Pum, pum, pum. I ara anem al final, els criteris de puntuació automàtica, punt nou que s'ha modificat, ara us explicaré la modificació amb la qual juguem fins ara i el nou que s'aproxima, que comentava el Sergi. Una única sol·licitud per paquet de projectes, que ja sortirà, i per single, que és el que estem esperant que surti, amb dos deadlines que ja us donaran les dates, el 19 de novembre i el 21 d'abril. A veure si hi ha alguna cosa per aquí. Això tornem més tard, ara anem als punts... Correcte, aquí. 100 punts, els hem vist. O repassem a l'oficina, que és el que teniu, 50 a nivell artístic, 50 per estratègies, que són 10, 10, 10 i 20, però aquests són els extras. I els extras, que són els que comentava ell, de que, efectivament, amb igualtat de condicions pot sortir per davant un projecte d'un país petit o un país mitjà, és cert. Amb la convocatòria que tenim ara caducada, que és el que estic ensenyant en aquests moments, els projectes espanyols amb igualtat de condicions només poden arrencar 10 punts si es dirigeixen a un públic jove, que són pràcticament totes les animacions i aquelles ficcions i documentals que puguin justificar que tenen un públic jove. Seria l'única cosa. Perquè en la seva convocatòria, i no us ho explico, sí que es donaven els 5 punts de coproducció, però ara, no, encara que tingueu coproducció, no us donen punts per tenir coproducció a ningú. Ho van treure. Es pressuposa que pel sol fet de tenir estratègia europea i internacional ja teniu un cert flirteig amb el productor, coproductor, el que sigui. Però no us els premien. I una mica perquè la gent va criticar que s'estava premiant dues vegades, perquè el país petit no té més remei que coproduir i a sobre li premiaven per ser petit i per coproduir. Per tant, van dir o todos o ninguno, i ho van treure. Es pressuposa que si ets internacional, en la teva estratègia passarà per davant que tingui un coproductor més o menys aparaulat, carta de compromís, carta d'interès, allò que dèiem, a no tenir-lo, però no es premia tenir coproducció. En canvi, sí que han fet una divisió posterior, que és el level playing field. Havia dos velocitats, que era país grande i todos los demás, i ara han fet país grande, país mediano, país pequeño. Llavors, realment on tenim la competència, els països grans són els que teniu clars, per volum de producció, on estem inclosos, encara que siguem de segona velocitat, i els enemics realment que ens passen per davant perquè tenen moltes més ajuts i tenen un idioma que els hi permet circular molt més ràpidament, sigui l'alemany, sigui el francès, sigui l'anglès, són Irlanda, són Àustria, és Escandinàvia, tot Escandinàvia, que són països mitjans, i que per tant a aquests se'ls dona 5 punts. En els petits, que són els nou membres, més els Grècia i Portugal, se'ls dona 10. Després, estadísticament, tenim xifres de com van les coses. Això és el que fa que sí que puguem fer que us tingueu que esmerçar molt més amb el vostre projecte, perquè es pot donar, no dic que sigui així, que amb igualtat de condicions passi per davant un projecte simplement per ser de Malta, no perquè sigui bo. S'entén? És a dir, que al final el que decideix, que és el trist, és que és bo, però passa per davant perquè és Malta. Home, no, que és el que estem intentant solucionar ara, que és el que, i us dono com a concepte, el level playing field, que està discutint el Parlament Europeu amb la Comissió Europea, que són els que fan la codecisió, per posar-se d'acord que s'està fent amb l'audiovisual europeu en aquests moments. Perquè si volem potenciar l'audiovisual, que és a partir de projectes bons, no de quina bandera venen. I llavors, en la convocatòria que esperem que surti, podria ser la que sortirà avui o la setmana que ve, és possible que aquesta diapositiva és la que canviï, que tornin a donar-li una altra, l'altra no canviarà, a més teniu que treballar sobre projectes, 50 artístics, 50 amb estratègies, pot variar un, poden passar punts d'un altre un costat a l'altre, però les coses que us demanen són les mateixes, per tant, idèntic. Però aquests sí, perquè aquests són els extras, i per tant, els països petits han lluitat molt per continuar mantenint els 10, cosa que se'ls consent. A veure què passa amb els mitjans d'aquests 5 punts, i el que sí que us puc anunciar, que és dramàtic per nosaltres, és que aquests 10 que es donaven a públic jove
es permetrà, però amb l'excepció de l'animació. Perquè s'han donat compte, i han arribat tard, que aquests països petits amb tradició d'animació, és a dir, els estonis i els polacs, s'emportaven el punt per ser polac, per coproduir i directament per fer un projecte infantil. Estaven premiant dues vegades, perquè l'animació... A veure, no és tota l'animació, animació per adults, però fonamentalment la televisió va per infants. Per tant, estàs regalant per tres costats diferents punts i, per tant, s'està decantant el mercat cap a, no diré dolentes, però sí animacions mediocres de l'est en lloc de llargmetratges d'autor de països grans. Ho veieu, no? Com se'ls hi desmunta. Llavors, estigueu alerta, Consell de Convocatòria, perquè aquesta diapositiva és possible que canviï si han arribat els acords d'aquests de Parlament i de països i de comitès i aquestes coses. Perquè us afecta, perquè clar, som un país gran i és el que en definitiva marca la diferència quan aneu justos. Heu de ser bons igualment, eh? Però a igualtat de condicions patim. I ara sí, la part ja ultra avorrida. Sí. Hem començat bé, això és irreversible, pràcticament, com la pel·lícula irreversible, anem cap enrere. Ara la part mega avorrida. Com presentar una sol·licitud? Això és l'ABC, per tots aquells, imagino que tots de vosaltres ja ho teniu, però hi ha algú a la sala que segur que no sap què és el portal ECAS ni què és això. Heu d'estar registrats al portal ECAS com a empresa, l'empresa que sigui, si aneu per motocicletes, com a empresa de motocicletes, i de bombilles, bombilles. Però a portar l'ECAS hi ha un moment que heu d'entrar i penjar la vostra documentació conforme sou una empresa de producció audiovisual o un distribuïdor o el que sigui. Això us dona un PIC number, que és un número d'identificació. El portar l'ECAS és autogestionable, us permet allà penjar la documentació més íntima de l'empresa. Si sou un consorci, un consorci. Si sou un patronat. Si sou públic, públic, privat, privat. Afant de lucre, afant de lucre. ONG, ONG. Però tot això conforma un link directe amb el tipus de convocatòria que després voleu treure perquè us demana el PIC number. I el PIC number va linkat amb qui sou. És com un registre d'empreses. El registre que vosaltres coneixeu, el registre d'empreses audiovisuals d'aquí de l'IFEC, o el registre de l'ICA, és el mateix, però a nivell europeu, per qualsevol tipus d'empresa, en qualsevol tipus de sector. Per tant, tingueu... Això és un procediment que no és molt ràpid, va prou ràpid, però no és com treure un bitllet d'avió. Per tant, tingueu 15 dies de marge per poder... I a més, no és massa intuïtiu. Entrar a l'ECAS, treure el PIC number, pujar la informació, penjar-la. A nosaltres, si us cal, us fem hotline. La companya Natàlia és estupenda per això, perquè té tota la casuística vostra. Cada un, qui no té un nap té una col. És a dir, és que no sé com penjar, és que no m'agafa, és que pesa molt el document. Aquest és el pantallazo. Us ho solucionem, però aneu amb temps, perquè si no, sense això no podreu treure la sol·licitud. Aleshores, hi ha una sèrie d'attachments i formularis que us demanen, que queden allà. Com que és autogestionable, sempre podeu canviar qui és la vostra CEO, accionariat o qualsevol cosa que passi en la vostra companyia. I llavors l'agència, podeu entrar a la pàgina de Creative Europe Media, demanar la sol·licitud que correspongui, en aquest cas de development, que us donarà un número de sol·licitud, la relleneu online, sempre treballeu en el vostre ordenador fins que feu el intro final i us dona aquest número de rebut amb el qual m'he parat amb el Sergi Moreno perquè veiéssiu què és el que tenien. Per tant, aquí és el portal participant per donar d'alta i canviar qualsevol cosa que us faci falta. En aquest cas hi ha diversos portals, però el nostre s'agrupa amb la part de cultura, audiovisual, ciutadania i voluntariat. Sí, perquè hi ha altres portals, hi ha el d'Horitzó 2020. Tota l'eina està dissenyada per Horitzó 2020, de fet. Per això és tan poc intuïtiu, perquè està molt pensat per... petita i mitjana empresa i té un caire tecnològic. I cultura sempre com que li costa més, no? Pum, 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 pum. Aquest és el PIC number uno, único y para siempre por empresa. És molt important que recordeu, vosaltres sou petitons, teniu estructures de poca gent, però si fes una empresa de 100 persones, recordeu qui és el representant legal, perquè té el password per entrar aquí. I si això no ho controleu després, com que és només un número per empresa, és molt difícil desfer l'entuerto. Vull dir, llavors sí que porta molt de temps trobar qui estava de responsable en l'empresa, en la secció de ficció. Imagineu una empresa que tingui pota de ficció, pota de documental, n'hi ha, d'animació, qui ho portava el representant legal. Aquí, exacte. Però us fem hotline, jo et dic, la companya Natàlia té la mà trencada i sempre són cada és un traje d'alta costura, cada cas és diferent. Sobretot repassar que tingueu l'Adobe actualitzat. No som massa amics amb el Mac. Per tant, a l'última versió
d'Adobe per no tenir problemes, no esperar al darrer minut. Després teniu una eina molt interessant en aquest online, que és testejar la connexió. Sense entregar la sol·licitud, aneu testejant que la connexió funciona. Amb la qual sabeu que ho dic perquè si espereu al darrer minut, que no entra, sinó que aneu testejant, sigui correcte, transmissió de dades correcta. Ells ho col·loquen per fer el ensai-error. I finalment, aquests quatre annexes que vèiem en l'última pàgina de la seva sol·licitud, en les quals aquí sí, ha passat de 5 megas a 10 megas, feu, jo que us diria un consell, tot el que no us hi càpiga, o que voleu afegir, o que voleu pixelar més de detall, poseu-ho en l'annex. No repetiu informació, intenteu enriquir-ho molt millor des d'un punt de vista. Una cosa és la cosa online, que és l'exercici obligatori, i l'altra és l'exercici libre. Vosaltres expliqueu el vostre projecte amb el visual approach, amb els Vimeos, amb les fotos, el que faci falta. El formulari de pressupost us el dona, que és aquell detallat que hem dit, no és aquell que surten online, que és només els grans epígrafs, sinó que cada epígraf, que són tres, es detallen. La declaració jurada del sol·licitant, que cada vegada és més extensa, però és bàsicament una declaració d'honor que inclou una sèrie de compromisos i de... Jo sempre dic, juro la verdad y fe la verdad y nada más que la verdad, i que després consta. I la trajectòria de l'empresa, producte sol·licitant. Com que en el formulari ocupava molt de puesto, ara ho han extirpat i aquí és on feu el track record de l'empresa, que aquest és un document que no ha de ser massa llarg, perquè tot plegat ha de pujar 10 megas, per tant, el formulari us el donen, la creació us el donen, són words, són cas que pesen poc, deixeu-vos com 8 megas i mig per l'annex 1 i un mega per la trajectòria de l'empresa, depèn com ho vulgueu fer, amb el layout ben fet, on expliqueu tots els treballs. Tots, aquí entra tot. Si teniu una línia de publicitat, la poseu. Si teniu una línia cross-sector i veniu del llibre, IPs de llibre, coses interactives, de videojocs, allà és el track record de l'empresa. I pum, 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 si no arriba tard, sobretot. Això us he dit, assegureu-vos que l'adreça de correu electrònic de la persona de contacte sigui la correcta. I on time. En cas de problema tècnic, aquí és el hotline. Aquest és el que nosaltres sempre aconsellem. Si tenim temps, us readrecem. Hem tingut, curiosament, fracassos. O sigui, no diré els noms, són 3 o 4 fracassos per fer l'intro a les 11:57 o a les 11:56. I no ha entrat, es bloquegen les línies i la gent desesperada. I a més, han acabat els ganadores. Jo, si és a les 12 del migdia d'un dijous, sempre aconsello entregar a les 6 de la tarda del dimecres. Perquè si no us funciona, encara teniu 12 hores per arreglar-ho, a primera hora del matí. Tota la franja que va de les 9 del matí a les 12, esteu amb zona de risc, i llavors ens correm-hi tots. Heu de trucar al hotline, el hotline està tenint altra gent. Si tot falla, l'important és, no nosaltres, sinó que Brussel·les tingui constància, que vosaltres veu entregar abans de les 12 d'alguna manera. O sigui, el que heu d'aconseguir és no tant la QCB Recibo que us demana la màquina, sinó que d'alguna manera tinc la prova documental de que algú en la cadena de muntatge va fallar, però que vosaltres veu fer la feina abans de les 12. Que amb això esteu salvats, perquè esteu dintre. Llavors, continueu negociant perquè es mantingui la sol·licitud com a vàlida. Aquí no té res a veure que el projecte sigui bo o sigui dolent. Ells ho fan simplement perquè tots iguals, tots els caps sense barrets, i perquè tenen tants dossiers que els hi agrada moltíssim poder defenestrar-vos per arribar tard. Els tècnics, bla, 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 la del límit de sol·licitud, no ens poden fer canvis. L'últim és molt important, és una frequently asked question. No podeu afegir res, encara que us entri arte al final, no podeu fer un correu electrònic, no podeu dir, escolti, li afegeixo la carta d'arte. No, ja es comunica, o sigui, és a data sol·licitud. Sé tot, sí. Preguntes, ja us he dit que era avorrit, però timings, 11:54. Mira, bé. Precs i preguntes. Hola. Ens dius qui ets? Ets Uriel? Sí, no, sóc l'Albert. Ah, disculpa, és que el veig fatal. Sóc guionista i script doctor també, que he anat corrent a donar-li les gràcies al Sergi abans no marxés per fer-nos tan bona propaganda de que ens incloguin els pressupostos i ens tinguin en compte pel desenvolupament. Jo volia preguntar-te sobre el contingut. Però entenc que no ets productora, tu ets un creador. No, però clar, estic involucrat en projectes que segurament acabarem aplicant aquí. No, però canvia la perspectiva, Sí. Pots ser guionista en productora, o no? Volia preguntar-te sobre el contingut concret dels projectes. Abans, una mica
per les paraules del Tono sobre el late development, no? Sobre, jo entenc que és necessari bastir el projecte amb cartes, amb he promès que televisions, preventes... Perquè hi havia la companya que dic, ho explicaré. Clar, sí, sí, però vull sí, saber sí. si realment és desaconsellable per parlar coses molt concretes. Un projecte que estigui en fase de tractament, si ja és realment desaconsellable presentar-lo amb unes ajudes com Mèdia perquè encara està en una fase molt inicial. És que el programa té 25 anys, com en la quarta hora de promo que us he fotut, ja ha tingut també la seva pròpia recorregut com a personatge, com a programa. Al principi s'admetien projectes que estiguessin en una fase molt incipient, perquè en aquell moment es feien paquets de projectes de 9 a 15 projectes. Imagineu-vos, de 9 a 15, empreses que presentaven de 9 a 15 projectes, o sigui, presentaven 9 embarassos potencials. Què passa? Que l'ajut de development al llarg dels anys ha incorporat més països i és un ajut molt car d'avaluar. És a dir, no és one on one, és un de cada... En l'època d'un... Quan jo vaig començar, era un de cada 8. Per tant, era caríssim els diners que es perden en l'avaluació. I en el cas, els diners... Un de cada 8 dels seleccionats. O sigui, l'avaluació és molt més cara, però dels diners que s'entrega, només un entra en producció. Per tant, en el seu moment era molt incipient, gent que té coses en el calaix i que prova sort perquè Mèdia li fa confiança sobre el concepte, molt artístic, menys sobre les estratègies, i això al llarg dels anys ha anat canviant, de manera que Mèdia ja no és el primer player. Vol que hi hagi una feina feta pel productor conforme confia en el productor i s'ho ha currat, que no és si sona la flauta. Per tant, és veritat que sense ser un late development, el nen ja té que estar un embaràs a 3 mesos. Has d'agafar-lo en el punt just on Mèdia et suposa la rampa de lanzamiento per assolir aquelles carències que té el projecte i arribar a un nivell internacional. Però no és el primer player. O ja no és com era en el passat, l'any 97, 98, 2000, 2004, 2000... Ara ja no. El programa ha evolucionat i volen, i per això demanen que tinguis un coproductor, que tinguis una estratègia de distribució, i per tant ja la high concept idea ja no val per si sola, el guió sol. Demanen que vagi acompanyat d'altres coses i que el productor s'hagi espavilat per demostrar que no prova sort, sinó que va amb algú sobre la taula. Per tant, s'ha bellugat. Nosaltres no ho vam detectar, fins i tot ens vam donar compte amb l'antiga escala de punts per aquests 5 punts de la coproducció. I de fet el concepte del late development el va acunyar la Miriam Porter a Sant Sebastián fa 2 anys. Perquè la vam portar a Study Case i ell ho va dir, diu, jo he viscut el Mèdia d'abans i el Mèdia d'ara i estan apujant el late development, sens dubte. T'he contestat? Hola, què tal? Hola, jo em dic Carme, tinc una petita productora que es diu Estudi Puche. Nosaltres érem una empresa fa 15 anys que vam començar, ens vam dedicar a 1000 coses i finalment doncs, vam agafar el gir fa 4 anys i mig, 5, de la producció audiovisual. Jo sóc directora i sóc productora perquè som molt petits i s'ha de fer de tot. Llavors m'interessa molt el tema de la producció, el que passa que nosaltres tenim un primer documental que va estar a l'inèdit, però no hem trobat distribució ara per ara. I per tant a mi m'interessa molt a l'hora de presentar els projectes que tinc ara de ficció a Mèdia saber exactament què significa que ha estat distribuït comercialment. Saps? És a dir, fins a on puc jugar jo, i ja sé que això sona fatal, però fins a on puc jugar jo per aconseguir distribuir aquest documental de tal manera que Mèdia accepti que jo tinc un projecte de llargmetratge que ha estat distribuït i que aquest esforç de 4 anys titànic em serveixi per poder accedir com a mínim a sol·licitar Mèdia. Ho pots fer a lo grande o a la pequeño. Com que és només un document d'elegibilitat, té que ser constar específicament que has fet una distribució per televisió, al canal que sigui, pot ser a lo grande, Arte Francia, o pot ser una televisió local, però demostrar-ho, dintre el període que t'ho demanen, amb el contracte signat, amb el qual... En aquest cas seria des de 2014, sí. Si jo accedeixo a la de l'any que ve, que segurament serà a la propera... 1 de gener 2014. Continuarà sent. Són 2 anys, bueno, però són dos anys generosos. Vale. Estem a setembre, ens anem a setembre de 2016, cap enrere, setembre de 2014, però ells fixen des del principi. Llavors és prova de distribució theatrical o de televisió,
O sigui, i tenir un contracte de compra-venta, però són dues coses, és la prova que s'ha passat, perquè no serveix tenir un contracte firmat. Però és només una tele, la prova de una release. Tele és suficient, no necessito tele i cine. No, una o l'altra. Vale. Si tens les dues, estupendo. Vale. Però una, demana és una prova. És que pensar que eren tres teles, per què pensar que eren tres teles? Perquè estàs confonent amb la convocatòria TV Programming. Ah, que és una altra lliga. Ostres, és que són tantes coses. Sí, no et preocupis. Vale. Estem a development. Vale, vale. TV Programming és producció per televisió. Vale. No t'amoïnis, allò sí, vale. Allò sí. Perfecte. Allò és... I tinc una altra pregunta, puc fer-la? Sí. Sí, mira, l'altra que tinc és el del productor delegat que has sí. dit. Ho sento, però no ho he entès. Segurament és un problema meu, eh? No he acabat d'entendre, és a dir, el que vols dir és que si ens estem formant una carrera, aquesta carrera la centrem des del productor delegat? O... No, el que vinc a dir és que la idiosincràsia a Europa sobre com els professionals de la producció entren és variada. Llavors, des de Brussel·les han fet un pattern que no ens afavoreix especialment als espanyols o que no mira la idiosincràsia espanyola tradicional. Us ho puc dir perquè la companya, a més, és amiga, va fer la pregunta, l'Antònia Nava. Ningú dubta de l'Antònia Nava com a productora executiva. Té el cul palàtic de produir. Ha anat a Berlín, ha fet la coixeta, vull dir, ha treballat a Filmax. El seu credit list fonamentalment és de productora executiva. Ho dic, o sigui, no dono noms perquè sé que ella m'apoyaria, perquè hem fet les trucades, hem fet tal i qual. Problema. Amb aquesta convocatòria demanen productora delegada. La tradició a Espanya és tenir molts productors executius que treballen per diverses companyies a sou muntant plans de finançament. Aquesta és la figura que no volen. I és possible que hi hagi un productor executiu que tingui una empresa darrere, però posa un crèdit que és erroni. A efectes de Brussel·les, el que es vol és la figura del productor delegat, perquè vol dir que és un minoritari o un majoritari o el que sigui, o un credit list, o un service, o el que, l'Edmond Rock fent service per una pel·lícula estrangera. Un productor delegat que té una empresa darrere, que té un track record. No una persona sola, perquè es dona ajuts a l'empresa, no a persones jurídiques soles. Ostres, però això és molt important saber-ho, perquè de cop i volta tu poses productor executiu i aquella persona és un productor delegat. Perquè en el passat hi havia menys països on fer aquest com un denominador, i per tant, jo me'n recordo, quan vaig entrar el 2002, els caps de producció servia. Head of Production permetia com a credit list, com a derogació. Executive Producer estava. Coproductors també eren 5 categories per entrar. Ara, amb menys diners, amb més dossiers, més països per unificar velocitats, ho han deixat amb productor o productor delegat. Per tant, com a consell, ja us ho dic, penseu que si esteu treballant per altres empreses però després teniu pensat en tenir la vostra pròpia empresa, i això és molt habitual, tingueu aquesta mirada de... Com que us demanen el credit list de pantallazo, a més és una frequently asked question, com ho demostro? Entre altres coses, amb el pantallazo de la pel·lícula, del productor audiovisual. Guardeu-vos el crèdit de productor delegat perquè no us servirà el productor executiu. S'han entès ara, finalment? Sí, perfectament. Moltes gràcies. És una idiosincràsia, no ens afavoreix, però així tothom passa pel mateix raser a Europa. Sí. Jo voldria que ens fessis 5 cèntims, si pot ser, respecte a amb quants projectes pots estar a cada convocatòria. Vull dir, en el cas de que, per exemple, en un projecte siguis productor majoritari, en un altre siguis minoritari, en un altre país europeu... Bueno, amb una... Ho pots fer. Frequently asked question, ho pots fer. Tu, com a candidata pels diners de la Comissió Europea, en a tu, fer-te confiança, has de tenir els drets d'autor sobre l'obra. Sí. I això és el que et fa majoritària. Vale. Llavors jo puc igual. Estar... Llavors pots estar només un projecte per convocatòria. Vale, ara tu pots estar sense rebre diners directament de la comissió a tants projectes com vulguis, europeus, locals, tal i qual. A tants com vulgui, no només amb un altre més. O sigui, clar, perquè una només majoritària... en el cas de fer-te confiança només et donaran el majoritari en el qual tens drets d'autor. En l'altre vale. Seràs minoritària. Vale. I després... O farà service, o fa que sigui. I de les dues convocatòries... són excloents una de l'altra o no? Sí, és una per any, o sigui, has de triar o una o l'altra. No pots anar les dues. Vale. No pots anar les dues amb dos projectes. O sigui, vale, no tens, dos terminis d'una mateixa convocatòria. No tens convocatòria. Dues oportunitats, només tens una i tu tries si per calendari de producció et va bé una o et va bé l'altra. Vale, perfecte. Després, una última pregunta que em sembla que ho tinc clar, però vull tenir-ho superclar. O sigui, a la subvenció de mèdia, quan te la donen, si tu justifiques, o està ben justificada, encara que no facis la pel·lícula, l'has de tornar? No, no l'has de tornar.
Segur, eh? Sí, vale. I t'afegeixo més, una altra pregunta que és Frequently Asked Question, que a més el Tono, en el seu altre barret del càrrec que té a les associacions i tal, sempre em fan, no està sotmesa al de mínimis del 200.000 euros, sabeu? Per tant, tranquils per aquí, perquè és diner supranacional. Vale, perfecte, doncs pues ja està, gràcies. Sí? No? Empaquetem ja? Bueno, no us he fet la pregunta de quants de vosaltres us presentareu, no cal que m'ho digueu, però l'oficina està oberta, encara que no us presenteu, per fer el consulting Costa Fero, que per això estem, sobre possibilitats de projecte o si vols iniciatives de formació, o si noms, connexions i com som transmissors d'informació. Gràcies per haver vingut, gràcies a la Maria Sol per muntar muntar-me tota la... els powerpoints i la sessió, els nostres convidats i a vosaltres. Us esperem proper publicitat. Us esperem en la propera hashtag EuropeCalls, que alguns de vosaltres us entreu, que el fem en el marc del Medimet el proper dia 15 d'octubre, dissabte, a les 7 de la tarda, a la sala Arcs de l'Hotel Calípolis. Guia de recursos d'Europa Creativa Mèdia al documental. Per tant, tall transversal de què hi ha pel documental des d'Europa. Per tant, alguns de vosaltres hi sou convidats. Gràcies. Adéu-siau.